Noies, bona tarda. Comencem, doncs, amb la lectura de Vallrobat, primer acte. No sé quina edició teniu vosaltres. Jo tinc aquesta que és de proa. Aniré dient les pàgines a partir d'aquesta edició, evidentment, però si no, doncs ja ho anireu trobant en les vostres, per això no patiu. Ho llegirem quasi íntegre, però a vegades em saltaré algun paràgraf perquè són escenes doncs, una mica més intranscendents o que aportarien més poc en a la nostra reflexió, al nostre comentari, de manera que aneu seguint les indicacions. Val? En qualsevol cas, tingueu present una cosa. El títol, Vallrobat, fa referència a una mena, no diré de joc, però sí a una mena, diguem-ne, de praxis en els balls d'envelat, que consisteix doncs, a fer allò canvi de parella, per això es titula Vallrobat. Per què? Doncs perquè ara us ho embolicareu amb els noms, però intentaré deixar-vos-ho clar. Es tracta de la trobada, de la convivència de tres parelles, entesos? Tres parelles que s'han casat el mateix any i es disposen a celebrar els 10 anys de casats, d'acord? El que se'n diu les bodes de níquel. Ja sabeu que després venen les bodes de plata, les bodes d'or, les de platí, etc. Però aquests primers 10 anys de convivència se celebren i ells pensen celebrar-ho el primer dia d'estiu, el 21 de juny, d'acord? Una mica abans de Sant Joan, allò aprofitant el solstici, doncs volen celebrar els 10 anys de casament. Això, evidentment, aquest pretext argumental és el que permet reflexionar sobre el matrimoni. En tots els casos són visibles esquerdes, d'acord? I en tots els casos, diguem-ne, que la convivència trontolla. Veurem que les raons són diferents. Què passa? Que entre aquestes tres parelles hi ha afinitats emotives, afectives, que van fora del matrimoni. És a dir, posem per cas, el membre masculí d'una parella doncs sent atracció pel membre femení d'una altra i el membre femení d'aquella altra sent atracció pel masculí de la tercera i d'aquesta manera es van robant les parelles com en un ball robat, entesos? Aquest seria, diguem-ne, el joc de paraules que es dedueix del títol. En un altre ordre de coses, ara us presento les tres parelles perquè vosaltres us situeu i que aniran apareixent al llarg dels tres actes, de manera que no ens farem gaire embolic. En el primer acte, la parella que apareix primer és Cugat i Mercè, d'acord? Us parlo una mica dels seus rols i de les seves ocupacions. Cugat és un intel·lectual, és escriptor i és un home meditatiu, reflexiu, una mica, diguem-ne, una mica evasiu, en el sentit que no toca de peus a terra, és a dir, és més aviat espiritual, bé, és un intel·lectual. En certa manera podríem considerar-lo com moltes vegades hem de considerar Salom, l'alter ego, Salom de Salvador Espriu, però en aquest cas Cugat seria l'alter ego de Joan Oliver, que també és un intel·lectual, un home poc pràctic, sinó més aviat donat a l'evasió de les idees. Va? Mercè és la seva esposa. Totes les dones són senyores de casa seva, d'acord? No tenen... Hi ha una certa visió de la dona una mica reduccionista i simplificadora. Totes es dediquen a sus labores i res més. La segona parella, la trobarem en el segon acte, són Eulàlia i Oleguer. Eulàlia també es dedica a sus labores i Oleguer és un advocat de prestigi, preocupat per l'èxit, expeditiu, resol les coses ràpidament, esportivament i és un antisentimental, d'acord? Perquè va a les coses materials, a les coses reals, toca molt de peus a terra i els sentiments li fan molta nosa. Per tant, és un home expeditiu.
I finalment trobem l'última parella, en el tercer acte, seran Oriol i Núria. Núria també es dedica a no res, són, enteneu que són classes benestants, per tant són famílies burgeses, es poden permetre aquest luxe a les senyores. Oleguer és un industrial, un home de negocis, d'acord? Té accions, té participació en una empresa, en uns negocis, d'acord? I és un home, com us ho diria, és un home infeliç, com tots, però és un home que ho fa evident i llavors intenta d'alguna manera evadir-se a través del record. Recorda la felicitat de la joventut, la felicitat de l'adolescència i s'evadeix cap al temps passat per recuperar aquella felicitat que ara ja no té. És un home en aquest sentit doncs, melancòlic, nostàlgic. Entesos? Presentades les tres parelles, comencem amb la primera, Cugat i Mercè. Es troben, veureu també que ja es tracta d'una peça ben feta, una pièce bien faite, que era una de les, diguem-ne, de les aspiracions d'alguns autors dramàtics, a construir una mena d'artefacte que encaixés totes les peces, el temps, l'acció, els personatges encaixessin. I veureu que el temps transcorre primer al llarg d'un dia i trobarem que després els tres actes que tanquen aquest dia, aquesta jornada, ve un epíleg. I aquesta epíleg és la festa final que preparen tots, la festa dels 10 anys de casament, i trobarem doncs, tot el que passa i succeeix, que és de fet el desenllaç de tota l'acció que s'ha anat preparant, el desenllaç, el que passa a la festa, ho trobarem concentrat a l'epíleg. Però abans, els tres actes reuneixen doncs, unes poques hores, no anem més enllà d'un o dos dies, entesos? Comencem doncs amb la nit, hi ha una escena d'alcova, una escena en una habitació dormitori, Cugat i Mercè estan dormint, no, dorm Mercè, Cugat està despert perquè com que és un intel·lectual, doncs llegeix i escriu a altes hores de la matinada i Mercè es desperta perquè sent remor de lladres i aquí comença una discussió perquè constantment tenen discussions aquests matrimonis, no n'hi ha ni un que s'avingui realment com Déu mana. Comencen les discussions. Jo tinc la primera pàgina a la 55 i passaré una mica aquesta història dels lladres, ai que sí, ai que no, ai que n'hi ha, sent Ramó, no sent Ramó, i me n'aniré a la pàgina 58, d'acord, en un punt. Després vosaltres heu de trobar-ho perquè hi ha un espai en blanc amb una acotació de l'autor que diu pausa, tots dos escolten. Escolten a veure si se senten lladres, Cugat li treu del cap a la Mercè i li diu que són imaginacions, falòrnies, cabòries seves. Potser ja és fora, aquesta gent treballa de pressa. Mercè, idea sobtada, oh, els canelobres, tenien uns candelabros, uns canelobres al menjador de casa, que devien ser de valor, i s'espanta. Eren realment de plata? Li diu Cugat. Eren? Són! Qui ens els va regalar? La tieta petita. Oh, sí, doncs tranquil·litza't, no es perdria gran cosa. Ara ja van punxant-se l'un a l'altre amb les famílies respectives. És clar, només van ser bons els regals de la teva banda. La meva banda, ni que fos un gàngster. Tens la pell prima i tu irrites la gent sense adonar-te'n. Ja veieu com van els matrimonis, Mercè agra. Ja sé que sóc una inconscient, sí? Sort que no hi ha malícia. Mercè al fon amb la mirada. Dorm i deixa'm treballar. Mercè amb ràbia concentrada. Busques que te'n clavi una de grossa. Em podries dir qui ha començat? Tu, quasi que la tieta petita era una rància. Vol dir que era una garrepa, que segurament si havia fet el regal era de 4 duros. Cugat, et concedeixo que la meva família és tan galdosa com la teva. És a dir, no s'han de barallar per això, perquè totes les famílies de l'un i de l'altre tenen defectes. No et fa res insultar la teva pròpia família a condició que puguis maltractar la dels altres. Cugat per ell. Trobo que sí, trobo que sí. Què trobes? Què trobes? Trobo que em coneixes força. És clar que són 10 anys. 10 de vida conjunta. Fa 10 anys, oi? El divendres es compleixen. Et sap greu? És un petit rècord.
Vols dir de resistència? Resistència per part d'aquí. Fet i fet, el temps ha passat de pressa. Vol dir que no ens hem avorrit tant com això. Tu mateix ho acabes de dir. Ens coneixem massa. Si haguéssim tingut fills, alerta, les maternitats, o bé perquè no existeixen, o bé perquè es porten d'una manera, o bé perquè es porten d'una altra, no acabaran tampoc d'afegir en cap cas felicitat als matrimonis que veurem. En aquest cas, Cugat i Mercè no tenen fills, i ella, especialment ella, se'n dol. Trista i somiosa. Jo en tinc la culpa. Mercè, no diguis això, la culpa ve de més amunt. Si haguéssim tingut fills, ens hauríem oblidat sovint l'un de l'altre. Així tenim més mèrit. Hi hauria hagut entreactes. Cugat, volem divertir. Vols dir que hem representat una comèdia de dos personatges en 10 anys i un pròleg? Mercè, somiosa. Oh, el pròleg vol dir el període de festeig. Sí, els pròlegs solen prometre molt. La mamà diu que abans no s'esgarraven tants matrimonis, perquè els promesos festejaven més temps. Potser té raó. 4 o 5 anys pel cap baix, perquè la teva tieta sembla que va tenir relacions formals durant una dècada i al capdavall no es va casar. Mercè, es van adonar que els seus temperaments eren incompatibles i ho van deixar córrer de mutu acord. La gent tenia seny aleshores. I tant, és segur que amb aquest mètode no se n'esgarrarien gaires de casaments, no casant-se. La teva mare és un pou de saviesa, prudentíssima matrona. Ella no et volia per gendre i això et cou. No li ho perdones, per què sou tan rancuniosos? Mercè! Mercè amb ràbia, no la perdones, oi? Cugat excitat, exacte! Mai no li perdonaré que afluixés a darrera hora. Mercè al punt de dalt, Cugat! Que el capdavall es dignés a accedir. Calla, i em carregués amb els neulers. Mercè, furiosa, els neulers, sóc jo. Salta del llit i es planta ran de Cugat, amenaçadora. Què has dit? Què deies? Cugat s'aixeca, conciliador. Posa la mà damunt l'espatlla de la dona, però ella el rebutja. És que m'has posat els dits a la boca. Apa, torna't en el llit, gazela. Posar els dits a la boca vol dir que li ha fet vomitar tot el que portava dintre. No em diguis gazela. Si no, et desvetllaràs massa. Mercè es passeja furiosa per la cambra. Cugat es torna a seure. Mercè, per desgràcia, estic ben desvetllada. Saps què és el que més m'esgarrifa de la nostra vida de casats? Aquesta sinceritat innoble, aquest cinisme, la indiferència gelada a què hem arribat. És a dir, evidentment sembla com si ja els sentiments no servissin i només hi hagués voluntat de burxar-se l'un a l'altre. Cugat, indiferència? Ara mateix has estat a punt de pagar-me, vivim en plena passió estimada. Ara ja veieu com se n'estan fotent. Mercè, no em diguis estimada, no m'ho diguis, m'odies. Em tens una ràbia sorda. Tot això, odiada Mercè, aquesta exaltació que et floreix a les galtes i les males paraules que jo t'exigo, vol dir que et llanço, volen dir que encara ens estimem, no hi ha res perdut. Mercè, emocionada, gairebé plorant, asseguda al llit. Vull estimar-te, sí. Voldria estimar-te sempre, amb totes les meves forces, fossis com fossis. Prova-ho, fes un esforç. Ets el meu home i no en vull tenir d'altre. No ploris, potser necessites una temporada de repòs. Què vols dir? Per complaure't, estic disposat a abandonar-te. Demana-m'ho. Què t'has cregut? Aquest dret, en tot cas, me'l reservo per a mi. Doncs abandona'm, m'hi resignaré. Mercè, quina pena, Cugat, em tractes com una malalta. De malalts, més o menys, tots ho estem. Mercè agradolça després d'una pausa. Viuria sola, faria el cor fort, viatjaria o em dedicaria a alguna obra filantròpica. Vol dir a una obra de caritat, a una obra social. Cugat, podries fer-ho. La teva fortuna personal està intacta. L'altre dia, el teu fidel administrador em deia que els assumptes us van força bé. És ella, representa, la que té diners en la família, la que porta la fortuna. M'ho volia demostrar amb documents i xifres. Ets riquíssima. Mercè il·lusionada. I si provéssim de canviar la vida i tiréssim la casa per la finestra? Viure com els milionaris? No, tu ets massa prudent i jo sóc pobra. Fracassaríem. També ara hem fracassat.
Cugat, hem fracassat potser com a matrimoni, però jo conservo la feina al meu treball. El faig amb una certa il·lusió. Ara veureu el personatge d'alguna manera replegat en la seva tasca de creació. I d'alguna manera reivindicarà la fidelitat a ell mateix, com a creador, com a pensador, com a autor, com a única taula de salvació d'aquest naufragi general. Mercè Seca, em sembla que t'has quedat molt lluny d'allà on pensaves arribar. Oi, Cugat? Confessa-ho. Probablement, però en això procuro no pensar-hi gaire. És una qüestió complexa que em torba. El fet és que he aconseguit treballar en coses relativament pures. Aquesta idea de l'intel·lectual que no es barreja amb la massa, que no toca les coses de cada dia, les coses que estan arran de terra, sinó que es conserva en el món pur de les idees. Puc estalviar-me certs contactes incòmodes i visc gairebé en pau amb mi mateix. I jo, què? Tu? Havia cregut que m'acompanyaries íntimament pel meu camí, que participaries en els meus afanys i en la meva petita fe, però veig que t'he decebut. Esperaves més de mi. Sí, amb franquesa, esperava una altra cosa. Com t'ho diré? Un esclat al teu voltant, molta llum, molta remor. Mercè s'imaginava que seria un escriptor de fama. Cugat, sarcàstic. La glòria, la popularitat, doncs ha jugat una mala carta. Amb els meus diners podies haver triomfat, t'haurien donat ales, i jo no m'hi hauria pas oposat, t'ho juro. No juris, Marceneta, abans t'he dit que eres prudent. Per dins tens una gran ambició, considerables reserves de vanitat. Vanitat? Jo, vanitat? Deixa'm dir. Però de fet ets tímida i poruga, prou que ho saps. No matisis, digue'm a vara i ens entendrem millor. Per molts anys. El meu mal, veus? És un altre. El meu mal, o la meva gràcia, és que sento com un deure absolut la fidelitat a mi mateix. No em vull extraviar, m'esgarrifa treure les coses de test. Soc mòdic, necessito servir lleialment la meva part noble, em respecto. Així confesses que també ets un terrible egoista? Sí, com tothom. Soc, o volia ser, egoista amb tu, comprens? Però no m'has seguit, no has pogut seguir-me. Jo també t'he decebut. No tenim dret a exigir res de ningú. Cugat s'esperava que l'acompanyaria en aquesta recerca d'altres mons, mons de les idees, de la creació, però no. Mercè cavallant-se aparatosa després d'una pausa. Què sóc jo? Què vull? Déu meu! Les decepcions són inevitables. Mireu aquesta reflexió escèptica sobre l'home i la seva condició. He arribat a la conclusió que el sentit de la vida només es troba en el dolor, l'única realitat que ens ha estat plenament donada. Cada ànima és com un estranger que viu en terra enemiga. Els homes no hem après d'estimar-nos. Aquí hi ha més que comèdia burgesa, aquí hi ha una reflexió sobre l'ésser humà, absolutament de caràcter, de, com us ho diria jo, de ressonància existencialista. Mercè, després una pausa gràvida, vol dir greu, sense mirar Cugat, amb molt convenciment, quan dius aquestes coses que no acabo d'entendre però que em semblen tan justes i que són molt tristes, no sé per què no em torno a sentir capaç d'estimar-te amb la mateixa força dels primers temps. I penso en les cartes que m'escrivies des de molt lluny i també en aquella nit de la teva malaltia quan desvariejaves de tanta febre i jo tenia por que et moriries. Cugat, veus? Ara et trobes novament en el teu petit reialme on somies la felicitat. Són viatges rapidíssims, anada i tornada. La música produeix efectes semblants a molta gent insatisfeta. Vol dir que viatges cap a una quimera, cap a una imaginació de felicitat, però després tornes a la realitat i la realitat la desfà sempre, la desmenteix sempre, la destrueix sempre, aquesta imaginació o somni de felicitat. Mercè, digues-me, Cugat, podries canviar el meu caràcter? Perdó, podria canviar el meu caràcter, jo? Convertir-me en una persona tranquil·la, amable, modesta, una dona en qui trobessis repòs, alegria. Creus en el poder de la voluntat? Cugat, això és un altre misteri. Cadascú és cadascú. Sospito que només tenim llibertat a condició de no pretendre contrariar la nostra manera essencial íntima, és a dir, la llibertat dels homes està molt, molt limitada. Qui ho sap? Però reconec que aquests problemes m'aclaparen. Els homes no hem de jutjar-nos, ens coneixem tan poc. Fixeu-vos, en aquesta visió existencial de l'existència, sabem poc, coneixem poc, no som lliures. Vivim sotmesos al dolor i la felicitat és un somni. Així, quin consell em dones? Què he de fer? Desesperar-me? No, estima't i perdona't.
Sempre l'egoisme. Sempre. L'egoisme és el motor de tota la vida orgànica, el motor de l'home és l'amor propi. Estima el proisme com a tu mateix. És a dir, estima't a tu mateix amb un amor sense mesura, màxim. Després intenta d'estendre aquest amor als teus semblants. Qui s'hi veuria en cor? Cugat, cada vegada més eloqüent i excitat. Molt pocs! Es tracta d'un programa bellíssim, però quimèric. Quimèric vol dir imaginari, irrealitzable. Déu nos en guard, ens portaria a la unitat compacta, a la promiscuïtat inconcebible d'uns llims, d'un edèn ensupit, immortal. És l'individu qui salva el nostre món i l'empeny. L'individu, en principi, està contra tot i contra tothom, com un eriçó. Es defensa i ataca per tal de sobreviure. És a dir, estimar-nos tots els uns als altres, molt maco, però no existeix. Per què? Perquè al final seríem tots una germanor, una fraternitat, tots units, i es perdria el que realment mou el món. Cadascú mira per ell mateix i impera la llei de la selva, la del més fort, i tu vius per trepitjar el del costat. Val? Aquesta és aquesta visió descarnada de la humanitat que trobem en l'obra. Mercè, volem massa en l'aire, Cugat, ara es tracta només de nosaltres dos. Cugat, tens tota la raó, les matinades m'exciten, em trasbalsen. Pausa. El temps que ha passat és mort. L'important ara seria traçar el projecte per viure els altres 10 anys que probablement ens esperen. Mercè, tinc por que no els aguantarem. Cugat, si poguéssim tornar a començar. Deixem les hipòtesis, Mercè. Tu ho has dit, volem massa alt. Sí, Cugat, sí, tens raó. El fa seure al costat, damunt del llit. Digues, digues. Perdem. No callis ara. Divendres vinent, el nostre 10è aniversari, i també l'Oriol i la Núria, i l'Oleguer i l'Eulàlia els celebren. Ens reunirem tots sí, suposo. És clar que sí. Com cada any, i aquest, la festa serà encara més solemne. I ara que hi penso, ets tu qui ha de fer el discurs. Cada any hi ha una persona que fa el discurs. Discurs? El discurs ritual de cada aniversari. Aquest any et toca tu. Ja tens el tema? No he pensat res, ni me'n recordava. Doncs espavila't. L'any passat l'Oleguer va estar magnífic. Ara veurem el vincle entre Mercè i l'home d'una altra parella, que és Oleguer. Què vols que et digui? Parla amb facilitat, ho broda. Embrodats i en tens més tu que jo. No sé per què no vols reconèixer la veritat, li tens mania a l'Oleguer. Jo? Mania? Per què? Bé, deixem-ho córrer. Avui amb l'Eulàlia i la Núria hem d'anar a prevenir-ho i encarregar-ho tot. El menú, la música, les flors, les sorpreses, aquest any ens hi hem de lluir. Són les bodes de què? De níquel, oi? Fet i fet és un gust i un consol poder comptar amb aquests bons companys. Generalment, quan un es casa, canvia d'amistats i ara els amics es cansen aviat els uns dels altres. Sí, avui dia la gent es frisa, vol dir que és inquieta, vol novetats, però la nostra colla per ara aguanta. L'Oriol, el prepotent industrial. L'industrial era el seu pare. Les seves fàbriques van soles, potser sí. Ell amb el balandre i l'esquí, vol dir que té una embarcació, esquí, es dedica als esports. I la raqueta... Un infant i les seves joguines, per cert, com està? Amb la cama enguixada i algunes dècimes de febre cada vespre. Encara l'havia d'haver anat a veure. La Núria deu ser una infermera perfecta, ella tan enamorada del seu marit. I aquest és l'altre joc, l'altre ball robat. Cugat sent una determinada inclinació per Núria. Perquè Núria, a diferència de la seva pròpia esposa, li celebra tots els llibres, tots els textos, totes les idees, tots els pensaments, tot el que fa. Enamorada, diu la Mercè, misteri. Deixa-m'ho creure, la Núria és una noia una mica aspra, però amb un gran sentit del deure, i intel·ligent, curiosa de saber. Mercè, fugiu, perquè llegeix i celebra tots els teus llibres. Cugat, molestat. És cert, tanmateix, podries perdonar-li-ho. Mercè fa una ganyota equívoca. Però no sou tan amigues, qui us entengui? Sí, ens avenim força, de vegades ens ajudem i tot. I doncs, la crítica és lliure. I l'Eulàlia, què me'n dius a l'Eulàlia, una bona noia? Una mica entonada, no trobes? Ha tingut molta sort, l'Eulàlia. Se la mereix, dolça, entenimentada, discreta, feliç amb els seus fills, que són dos magnífics exemplars, dues rotundes victòries de l'antropologia, per dir-ho així, han sortit dos nens robustos. Mercè, veus? Això sí, recosa. Quina meravellosa ocupació per a una dona de la meva edat. Cugat, i el marit, el gran Oleguer, l'advocat dels rics, expeditiu i exacte, un home de direcció única que ho té tot resolt i es prem el fruit de cada dia fins a la darrera gota. L'Oleguer sí que en sap de viure, ui, sí en sap, unit, acabat i arrodonit com una esfera, és un home d'una peça. Ni bons ni esquerdes, rodola, rodola,
rost avall, sense sotrats, entre l'admiració dels qui l'engreixen. Un home interessant. Un home extraordinari. Quan tu ho dius, ho dic, sí. És evident. Ambicions pròximes i concretes, però admeto que ha sabut treure un bon partit de la seva curta edat de vista. Ell, que és intel·lectual, li diu que és curt de vista. Es diria que en mal parles perquè l'enveges. Mercè, envejar, jo l'Oleguer, Déu en faci bona. Un personatge, una figura de primer pla. Que li duri, però també tinc dret, em sembla, a planyar el petit ramat selecte que pastura. Tothom n'està encantat, els té contentíssims, m'ho deia l'Eulàlia. Oh sí, ves per on, ella t'ho deia. Sí, ella precisament, i què? Intrèpid domador, de xais. Vol dir que és un home que fa anar els altres per allà on li sembla. Ho diu Cugat de l'Oleguer, eh? Mercè, diuen que es diu que és un dels homes amb un sentit més d'això, més fi de la justícia. Sí, té tots els codis damunt la taula, vol dir tots els llibres de jurisprudència, eh? De dret. Poca gràcia, no hi ha res a dir. És un xicot que s'aprofita i viu d'acord amb ell mateix. I això, al capdavant, és el que jo predico. Mercè, cada vegada més estimat. Cugat, vigila. T'asseguro que l'enveges. Cugat, que ha arribat a un cert grau d'excitació mal dominada. Ara es calma i mira fixament Mercè. I tu, Mercè, l'estimes. Ara ja veieu que la tensió és màxima. Mercè, amb un gest de dignitat ofesa, salta del llit i se'n va per la porta del lavabo. Cugat s'alça lentament i mira per la finestra. Carrega i encén la pipa. Es passeja amunt i avall, llança mirades furtives a la porta del lavabo. De cop, en sentir els passos d'ella, deixa la pipa, es treu el batí i es colga el llit. Tot això amb molta pressa. Arriba Mercè amb una safata amb copes i entrepans. Mercè, amb la veu estranyament serena. Tenia mal de cor, vol dir una mica de gana. També porto un sandvitx per tu, no el vols? Pausa. Mira de prop Cugat. Ara li farà una confessió pensant que ell està adormit. I li diu, Cugat, sé que no dorms. Bé, ja ho sap que no dorm, però aprofita el silenci. Per què ho fas veure? El fingiment no es cau a un home com tu. Mercè menja i beu una mica, es mitjegeu al llit i mentre parla mira l'aire amb el cap al coixí. T'ho contaré tot, Cugat. Has de saber-ho i vull que ho sàpigues per mi. No sóc tan poruga ni tan covarda com suposes. Sé que m'escoltes molt atentament, però al mateix temps, saps? Procuro tenir el dubte de si dorms i que em confesso amb el coixí. Això em dona coratge. Pausa. Ho has endevinat, no costava gaire. Pausa gràvida. Sí, estimo l'Oleguer. Ja està dit. L'estimo i ell ho sap. I això... Perdó, i així la cosa és molt més greu. Oi que sí? Pausa. Ara tu m'hauries de preguntar, serenament com un confessor. I ell? Què? Et correspon? Amb tota la sinceritat de què sóc capaç et diré que no en tinc la certesa. Però em decanto creure que sí. Tot i que és possible que la meva vanitat, tu m'has dit fa un moment que sóc vanitosa, és possible doncs que la meva vanitat es faci il·lusions. Si em preguntessis per què l'estimo no sabria ben bé què respondre. Potser l'estimo perquè el veig tan segur i tan fort, perquè mai no dubta, perquè sap on és i és allà on vol. Tu també ho creus així. De vegades m'he complegut imaginant-me casada amb ell. De fet, tant em podria haver casat amb ell com em vaig casar amb tu. L'atzar és una llei estranya, seva. Aquesta idea de... Els matrimonis són així i estan escardats, estan fracturats, però si haguessin estat d'una altra manera, haurien acabat igual, la trobarem al llarg de tota l'obra. És a dir, no es tracta de ens hem aparellat així i aquesta és la raó del nostre fracàs. No, no, és el matrimoni, la institució, la que està en declivi, la que trontolla, i el fracàs va bé de més endins. Potser també l'estimo, no n'estic pas segura perquè és pare de dos fills admirables, d'un aspecte tan sa i tan noble. Pausa. Cugat, et juro que et dic el que penso, sense reserves, amb les primeres paraules que em venen als llavis. I si en el que dic hi ha vacil·lacions o contradiccions, és que el meu pobre enteniment dubta i estorba. Patètica. Cugat, marit meu, vull ser una dona lleial, no vull ser una mala dona. Calla per tal d'evitar el sanglot. Et juro que no he buscat res, una sola vegada n'he parlat amb ella a casa seva, mentre jo esperava l'Eulàlia. Vam arribar al tema no sé per quins camins, no ho sé. Ens hi vam trobar, però Cugat, t'ho juro per la meva salvació. La mateixa mirada que em traia davant d'ell, la mateixa. Li assegurava que mai, per res del món, jo no aniria més enllà. Pausa. Ja ho saps tu. Gràcies pel teu silenci. No sé si la meva confessió t'ha fet mal o si t'ha tret un pes del damunt, però tu estimes la veritat. Sóc una pobra dona, no entenc res del que em passa, potser tu ho sabràs desentranyar. Patètica, dominant apenes el sanglot, de plorar. Cugat, empara, m'ajuda'm, tu ets el meu refugi, no tinc ningú més. Lentament s'inclina damunt Cugat i el besa lleugerament. Bona nit. Apaga el llum i s'acotxa. Ara veurem com aquesta nit que ja acabava passa el nou dia.
L'escena queda a les fosques, un acord greu i monòton de la música s'allarga durant uns segons per tal de donar la sensació del pas de la nit, canta un gall molt lluny, pugen les difuses remors del carrer desvetllat, mentre la llum del dia es filtra per la finestra a través de les cortinetes. Entra Jovita, que és la minyona, amb el desdejuni. Descorre les cortines, el llit de Cugat és buit. Va, fins aquí, noies. Bona tarda, noies. Continuem la lectura del primer acte. L'havíem deixat en aquell moment en què l'acotació indica doncs, que la nit es va escolant i arriba el nou dia. Entesos? Ara fixeu-vos-hi bé perquè passem un parell de pàgines, d'acord? I jo bàsicament estic a la meva pàgina 71. Veureu que hi ha també una acotació en què s'indica que en Jovita, és a dir, la minyona, desapareix. Entesos? Ens hem saltat un moment de conversa entre la minyona i Cugat, doncs que no és gaire transcendent i m'interessa més el que ve a continuació. Mercè, que ara ja Cugat és fora d'escena, Mercè és la que es troba amb la minyona i li diu Jovita, Jovita, i Jovita desapareix, d'acord? Perquè Mercè ja li ha dit tot el que li havia de dir, que si fes això, fes allò, vés a comprar, i la dona ja se n'ha anat. Se n'ha anat però reapareix, entesos, perquè com que la crida, i diu, què fa la Felissa? És a plaça, fixeu-vos, com és una família benestant, perquè tenen minyona, cuinera. Ben fet, escolta, Jovita, has vist el senyor aquest matí? Jovita, sí senyora, ha entrat a la saleta mentre una servidora estava fent la neteja. A la saleta? Sí senyora, sortia del despatx. T'ha donat el bon dia? Em sembla que sí. Vols dir que no? I què ha fet el senyor a la saleta? Doncs miri, s'ha acostat al moble del mirall. La senyora sap quin vull dir? Doncs aquell, ha agafat un canelobre, se l'ha mirat de prop i ha fet com qui el sospesa. Recordeu que el canelobre ha sortit en la seva discussió sobre si era un regal d'aquella tieta que valia o no valia gaire la pena. Després l'ha tornat al seu lloc, ha sortit i se n'ha anat de dret al lavabo. Mercè, ja veus, Jovita, els senyors també tenen les seves rareses. És clar, com tothom. Mercè, bona minyona. La senyora em mana i se'n va. Mercè engoleix els aliments, molt desmenjada. Es lleva, revisa el desdejuni de Cugat, el desdejuni els l'ha portat aquesta minyona. Després es mira un moment al mirall, s'agença els cabells i es torna a ficar al llit, on queda uns instants com encantada. Dona una ullada a la porta del lavabo, fulleja un periòdic. Mercè llegint, naixements, bodes, funerals, la història completa. És a dir, sabeu que en les pàgines de societat dels diaris a vegades s'anuncien aquests fets, diguem-ne, més, com us ho diria jo, més socials, més socials i d'una certa ressonància pública. Els naixements, les bodes i els funerals doncs, de persones conegudes. Però al capdavall ve a dir que la vida de totes les persones es resumeix en aquests actes socials que sembla que ens apleguen per alguna raó i després no res. Naixements, bodes, funerals. És com una línia del temps que repassa les nostres existències. Està inquieta. Torna a mirar la porta del bany mentre va tombant distretament els fulls de diari. Apareix Cugat vestit però sense americana. Va a un armariat i en treu una corbata. Cugat greu sense mirar. Sense mirar Mercè. Bon dia. Bon dia, Cugat. Cugat es nua la corbata, de llacet marcit, al davant del mirall del tocador. És un d'aquells llacets que no s'aguanten ferm, sinó que són només com una, com us ho diria jo, com una cinta del cabell. Aquí tens l'esmorzar i unes cartes. Cugat emet un so gutural que vol dir està bé. Mercè després una pausa. Cugat en to neutre. A veure l'Oleguer. És l'advocat de qui Mercè està enamorada, representa, i li ho ha confessat ara fa una estona, mentre dormien i encara era de nit. Ara ja és matí, ja han esmorzat i tot. Com que es recorda de sobte d'alguna cosa, va al telèfon de damunt la tauleta de nit i marca un número. El senyor cap de vila, en Cugat Abelló. Bé, Oleguer, ets tu? Sí, en Cugat, he de veure't. Doncs seré a casa teva abans d'un quart. Sempre em veu neutre, sense matisos. No,
ni a l'amic ni al professional. Una sorpresa, aviat ho sabràs. Sí, és aquí, prop meu. Espera't, li ho preguntaré. Se separa de l'auricular de l'orella i cobreix el micròfon amb la mà. L'Oleguer s'interessa per la teva salut. Ara està mantenint una conversa amb l'Oleguer i li diu, venir? Sí, li diu l'altre. Doncs vinc ara mateix. I li pregunta, vens per l'amic o pel professional? I ell li diu, res, una cosa ni l'altra, ja veuràs. I l'Oleguer s'interessa per la seva dona. Com estàs? Et trobes bé? Mercè fa un gest d'enuig i es tomba d'esquena. Altre cop, el telèfon. No, no somia. Mercè mira el seu marit raptador amb els ulls molt oberts. No, està ben desperta, té els ulls oberts, molt oberts. Mercè agafa un raspall i amenaça de llançar-lo a Cugat. I una actitud d'amazona domèstica. Això ho ha dit seriosament en veu dura. Tant se val, fins ara. Penja l'auricular. D'aquestes converses entretallades telefòniques en veurem més d'una. Cugat revisa les cartes, número 1, la llegeix pel damunt. Es posa l'armilla, pren un mocador d'un calaix, sempre seguit per la mirada excitada de Mercè, la qual ha saltat del llit i s'ha posat el batí i les sabatilles. Mercè acostant-se-li. Què et proposes? Esbotzar-ho tot? És a dir, ara te'n vas a veure l'amic per dir-li què? Que ens entenem? Que jo estic enamorada d'ell? Que l'estimo? Que m'estima ell a mi? Què diràs? Faràs de marit ofès? De marit amb banyes? De marit cornut? Digues, què penses fer? Cugat abandonant l'americana que s'anava a posar i deixant-se anar damunt d'una butaca. Mercè, escolta'm. Mercè, molt atenta i concentrada, asseient-se enfront d'ell. T'escolto, t'escolto. Cugat s'alça i va per agafar l'americana. Res, deixem-ho córrer. Mercè el pren pels braços i l'obliga a seure de nou. No, no, has dit escolta'm i he d'escoltar-te. Cugat vacila un moment i finalment cedeix amb un aire de fatiga. Tant se val. Mercè, aquesta situació és nova per a mi, rigorosament inèdita. Fes-te'n càrrec. Mercè submisa. Sí, Cugat. Cugat, hi he pensat, hi he barrinat molt abans de dormir-me, però no he arribat a cap conclusió. Ara, tot afaitant-me, m'ha semblat que de moment només hi ha un camí. Deixar-te en llibertat. Mercè, ets lliure de fer el que més et plagui i et convingui. La iniciativa és exclusivament teva. Jo només em reservo el dret de parlar del cas amb l'Oleguer, d'home a home. Mercè, per què? Te'n podries ben estar? No hi guanyaràs res? Potser tens raó, d'home a home. Això he dit? Com he pogut arribar a dir-ho? Quin fàstic! No hi vagis, et demano que no hi vagis, és a dir, no sé si encara puc demanar-te res. Cugat, excitat de sobte. No vull que l'Oleguer em prengui per un badoc o per un calçasses. Ara m'adono que no sóc tan independent dels altres com em creia. Voldria adoptar una actitud superior, elegant. Comprens? Rialleta amarga. Resulta que el perill de caure en el ridícul també em fa por, també em desassossega. He comès l'error de dir-te que ell ho sabia. Sí, i que compartia els teus sentiments. Gràcies per aquests dos errors. He estat massa sincera. I jo he de correspondre la teva sinceritat amb la meva. Agra. Tots dos som admirables. Mercè, emocionada pel to de Cugat. Cugat, que no em vas sentir, que no em vas entendre. Sóc innocent i ho vull ser fins a la fi. I això no ho declaro pas com un mèrit. És que no puc contradir-me, és que vulgui o no vulgui, he de ser jo mateixa. Segurament sempre ha estat així, però tu m'has ensenyat a tenir-ne consciència. Ets un esperit terriblement lúcid, Mercè. Amb quina agilitat t'enfiles. Ara, fixa-vos la ironia, la considera intel·ligent com si fos jo que sé què, i en realitat la menysprea. T'enfiles a l'altura de les circumstàncies, no et coneixia. Al teu costat em veig vacil·lant, petit com una criatura. Pobre de mi. Cugat, més excitat, d'on treus la teva calma? No t'adones que aquest problema és insoluble? Que no veus que passi el que passi, l'equilibri entre tu i jo ja s'ha romput per sempre? Mercè, ara descobreixo que ets un home sense experiència. És ben cert que en els llibres no s'aprèn a viure. Cugat, sí, estic fet un imbècil. Ja veus a quin estat m'has reduït. Fixeu-vos com les ferides van, les armes, els darts van de l'una a l'altra. Mercè, ara que ho saps, acceptaries que per miracle les coses tornessin enrere i que la meva confessió fos esborrada? Cugat, tornant-se a animar. Sempre, sempre tornaria a començar. Sempre acceptaria un nou naixement. Néixer i renéixer, no envellir, no usar-se. O si vols, recular indefinidament cap als orígens, cap a la simplicitat inicial, fins a la pau, una pau impensable de tan perfecta, la pau del no-res. És a dir, arribar a eliminar fins i tot l'existència humana sobre la Terra. Sarcàstic. Cugat, per Déu!
Cugat, calla! Seguint la seva idea, com parlant amb ell mateix, avançar, créixer, quina abominació! Mira un home quan ja ha passat de la cinquantena, quin dipòsit secret de vileses, quina acumulació de vicis i d'idees corruptes, quin fastigós espessiment de secs, de saxons i de sotsures, és a dir, de replets, et fas gras, et fas vell, et fas innoble, et fas deshonest. Canvi, fatigat d'ell mateix, prou putxinel·lis, com si estigués representant una comèdia. Mercè després una pausa. Pensa que malgrat tot, tant tu com jo, som els mateixos d'abans, els mateixos de sempre, i que allò que has sabut, Cugat, jo només sé, ara més que mai, que l'home no és altra cosa que una bèstia infeliç, l'única. Fixeu-vos com està reflexionant en termes intel·lectuals i està portant la cosa més enllà de l'anècdota, cap a la categoria. I la categoria és, no que no té cap importància que la Mercè estimi l'Oleguer, és que en realitat estan caminant en la vida buscant la felicitat i només troben infelicitat, fracàs, frustració. Mercè, no divaguis, Cugat, no t'excitis. I tornem al nostre cas. Entén-me, jo no podia deixar de confessar-t'ho tot. M'ha semblat que complia un deure heroic. Jo, la gran poruga. Des que ho he fet, em sento més bona. I ja no m'avergonyeixo tant de la meva vida ociosa i estèril. Perquè ara sé que sóc capaç de sacrificis, és a dir, de fer allò que li dol i li costa. Cugat, si t'adonessis del guany que n'he obtingut, beneiries el dia i l'hora de la meva confessió. Cugat s'alça, es posa a l'americana, està frisós, indecis, està neguitós. Cugat, i ara què faig? Què puc fer? Mercè, digues-me, què he de fer? On he d'anar? Mercè, rendell, amb les mans damunt les seves solapes. Cugat, creu en tu, i de seguida prova de creure una miqueta en mi. I ara, vés, li arregla la corbata, vés a veure l'Oleguer, i parleu-ne, et convé. Després, tot et semblarà més clar i molt més senzill, però sobretot, Cugat, no us baralleu. Coqueta, oi que em promets que no us barallareu? Cugat, d'esperança, que no ens barallarem, oi? Que quedem ben amics, ben agermanats, carn i ungla. És això el que t'interessa, oi? Cugat, ja el deus haver preparat. Em deixarà dir, m'amansirà, em perdonarà la vida. Mercè s'allunya d'ell, entristida, plorosa, però digna. Pausa. Cugat, digues, digues, t'he vist el joc, oi? Mercè concentrada greu. Bé, ens separarem. Almenys una temporada. La tia petita m'acollirà de bon grat. Quan vulguis, quan et repensis, crida'm. Cugat, amb la teva tia, no voldràs pas que faci 5.000 quilòmetres per anar a trobar la meva mare? Amb la tieta sí. Em saps un refugi millor? Cugat glacial. No, no, aquest serà tranquil, discret i accessible. Mercè, encarant-s'hi com una fera, a punt d'escometre. Això has dit? Has dit el que volies dir? El que penses? Cugat, he dit simplement accessible. Mercè li venta una bufetada violentíssima. Aquesta escena de la bufetada estava molt de moda en la comèdia burgesa de l'època i també en el melodrama dels anys 50. Sempre hi havia un punt àlgid de tensió i després, com que eren melodrames molt edificants, molt moralitzadors, tot es recomponia, tot retornava a l'equilibri, a l'harmonia, a la pau. Aquell era un moment d'expansió sentimental, però després tot es reconduïa i les aigües tornaven al seu cabal. S'aparta dues passes fregant-se la mà agressora. Manté una actitud entre orgullosa i esgalaiada. Cugat resta immòbil, atònit. Mercè dona una darrera mirada al seu marit i amb una sacsejada de cap desapareix per la porta. Cugat es mira el mirall que té al davant i es passa lentament la mà per la galta ferida. No, no puc dubtar-ne. És una realitat autèntica, tangible. I tant! Fa un moment hauria jurat que jo era incapaç de viure una situació com aquesta. Es tomba lentament cap al mirall i topa amb la seva imatge. I tu, es parla ell mateix, com si parlés la seva imatge en el mirall. Doncs un altre joc de desdoblament d'imatges. Excitació progressiva. Què vols? No em miris, em repugnes. Ho diu la seva pròpia imatge, Amb un esforç per dominar-se. Calma, calma. Es planta amb els braços en nansa, perplets. Toca el timbre. Calma. I ara apareix la minyona, apareix Jovita. Vine, Jovita, escolta, surto de viatge. Sí, senyor,
Cugat com un eco. Sí, senyor. Bé, vull dir, porta'm una maleta. Jovita gran o petita? La maleta? Mitjana. No, petita, petita. Jovita se'n va. No vull anar carregat com un ase, com un exemple. Aquesta és la paraula. Obre un calaix i comença a treure roba, que deixa damunt el llit. Jovita, alça el cap. Ah, no hi és. Entra Jovita amb una maleta. Està bé aquesta? Jovita, bona noia, deixa-la damunt la taula, obre-la. Justos, hi ha coses que encara funcionen. Perfectament, noia, és la maleta que necessito. Jovita cada cop més estranyada i incòmoda. El senyor mana res més? Manar? No, mai, no mano. Demano, pren-ne nota. Sí, senyor, on és la senyora? A la terrassa, fa un moment que hi era. Què fa a la terrassa? He vist, m'ha semblat que es purgava una planta. Bona feina, útil i fàcil. Digues a la senyora, li cau una peça de roba, fa el gest d'ajupir-se, però Jovita és més ràpida i l'acull. Ell continua omplint la maleta. Esporga, ja ho sabem, renquillons i fulles seques. Pausa. Jovita, fixeu-vos, que està d'alguna manera ironitzant i fent burla de les ocupacions transcendents de la seva dona. No té més feina que sortir a la terrassa i esporgar, netejar quatre testos de branques i branquillons secs. Jovita, sóc aquí. Sí, em pensava... Digues a la senyora que li deixo el cotxe, jo no el necessito. El senyor se n'ha servit. Cugat, aneu a saber, si no el necessito. Gràcies, adéu. Jovita, bon dia, senyor. Després de vacilar, i bon viatge. Se'l mira mansa i compassiva. Cugat, considera la noia un moment amb simpatia. Tu ets de Berga, oi? No, senyor, sóc de Sant Quirze. Oh, ja deia jo. Et sap greu que me'n vagi? La noia somriu amb respectuosa simpatia. Adéu, noieta. La Jovita saluda amb una lleugera flexió de cames i desapareix. Cugat es disposa a tancar la maleta. Apareix Mercè al llindar de la porta. Cugat se la mira un moment i tanca la maleta amb decisió. Mercè immòbil en el llindar. A la francesa. Vol dir que s'acomiadava, és a dir, se n'anava sense acomiadar-se. Havia de suposar que m'ho agrairies. Agrairia que no s'acomiadés. Mercè dura, eixuta. Què he de fer perquè et quedis? Perdonar-te o demanar-te que em perdonis? Cugat esclatant. No em vinguis amb jocs de paraules. No acabis de trasbalsar les meves idees. No em martiritzis. Dispensa'm. No recordava que et reserves l'exclusiva de les frases i de la filosofia barata. Cugat concentrat. Valdrà més que callis. I jo també. Callem. Mercè, desafiadora declamatòria. Vol dir com si fes un discurs. Potser et penses que fas la gran cosa fugint, deixant-me sola? Pausa. Ell tracta de tancar el pany de la maleta. Un gest delicat d'home superior i magnànim, és a dir, encara li perdona la vida. Cugat lluitant amb el pany i la clau. Et dic que calles. És una escena de pel·lícula adotzenada, de pel·lícula de poca categoria. Canvi, te'n pots anar. Vés-te'n. Cugat sarcàstic. Gràcies. Vés-te'n, però abans... Cugat, interrompent-la, exaltat. Oh, no! No m'obliguis a escoltar-te encara. No podria... Escoltar-me? Imbècil! Vés-te'n, però amb la meva bufetada, no! Tràgica. Torna-me-la! Es planta fred de Cugat amb les mans al darrere, com una màrtir cristiana, el cap alt, els ulls closos. Així s'ofereix com una víctima. Cugat arrebatadament agafa la maleta i intenta anar cap a la porta, però ella li barra el pas. Deixa'm passar, Mercè! No te'n donaries poca d'importància amb la meva bufetada. Torna-me-la, et dic. Parant la galta. Pega! Segons que l'escena és una mica delirant. Cugat, no em facis perdre el seny. És meva, és meva. Em vol dir la bufetada, també és seva. Un metge necessites. Un metge o una reixa? Hauria d'estar tancada. Mercè de pressa exaltadíssima. Contaràs a tothom que sóc una hiena, que t'he bufetejat i que tu, amb la teva grandesa d'ànima, que tu, res... Has parat l'altra galta i m'has dit adéu, et perdono i et compadeixo. Pobre Mercè, pobreta, arrossega't i sigues feliç. Això és el que dirà o ella pensa que dirà Cugat i li dol. Per tant, torna a reclamar. Pega'm, Cugat, aparta't. Mercè comença en veu baixa i patètica i va pujant de to fins al crit. Tot molt ràpid i acostant més i més al seu rostre el de Cugat. Gallina, li diu a prop. Cugat, boja! Mercè, titella, Cugat, prou, Mercè, doneta, li escupa el rostre. Fixeu-vos, doncs, estem en el punt de clímax d'aquest enfrontament del matrimoni. Cugat, fora de si,
Pren impuls, la maleta cau per terra i venta una terrible bufetada a Mercè, la qual trontolla i es cobreix el rostre amb les mans. De seguida, recolzada en un moble, esclata en un gran sanglot. En un moviment simultani, Cugat i Mercè es miren i es llancen l'un en braços de l'altre. Veieu, és tal com us deia, aquesta escena de la bufetada pròpia dels melodrames era un clímax de tensió dramàtica que immediatament es resolia d'una manera moralitzant. Però aquí hi veurem més elements, a part d'aquest final feliç, happy end, tot s'ha arreglat, no, hi ha més, diguem-ne, hi ha més marro, hi ha més complicació, hi ha més complexitat, i ara sí que s'abracen, sí que sembla que retornen una mica a la pau conjugal, però no tot, la ferida encara no està cicatritzada. Cugat abraçant fortament, frenèticament, Mercè, i acariciant-li el rostre i els braços entre sanglots. Mercè, Mercè meva, Mercè desfet en plors i rialles. Pobre, pobre Cugat meu. Cugat, què he fet, bèstia de mi? Mercè, bestiola meva, pobrissó. Finalment se separen. Ella va lentament davant del mirall, s'arregla els cabells, s'aixuga els ulls. Mirant Cugat a través del mirall. Cugat, estem en paus. Amb els ulls al cel. Senyor, que duri aquesta treva. Cugat, en separar-se de Mercè, ha anat lentament a la finestra. Ara s'acosta a la seva dona i la besa. Ella li planxa les solapes, li allisa els cabells. Me'n vaig a veure l'Oleguer. Ja estan en paus. Doncs se'n va a fer el comentari del que hagi de fer a l'advocat. Mercè. Sí, Cugat. Sota la mirada dolça i trista de Mercè, l'home s'encamina cap a la porta mentre cau lentament el taló. Bé, i amb això arribem al final de l'acte primer. D'acord? Fins aquí, noies.